Els veïns de Vilafant i la plataforma prorotonda han acordat tallar la Nacional 260 si al final de mes Foment no es compromet a fixar una data per la construcció de la rotonda d'accés a l'estació del tren d'alta velocitat. La intenció és que els veïns construeixin una rotonda humana agafats de les mans cada dimecres a les 7 del vespre fins que es fixi una data per la construcció d'aquesta rotonda. L'objectiu és pressionar el Ministeri, tal com explica Meritxell Niño, membre de la plataforma prorotonda aquestes mobilitzacions eh, són presses, per, per, precisament perquè no han hagut respostes eh, d'execució de la rotonda que des d'anys fa doncs, que se'ns està, diguéssim, hi ha una promesa de que es posarà doncs, un medi de seguretat vial eh, en el trencant, eh, diguéssim, de l'estació de l'AVE amb la resta de connexions Figueres a carretera d'Olot i el centre, diguéssim, que va cap a les escoles de, de Vilafant. El projecte de la rotonda ja fa anys que es treballa i aquest divendres membres del Ministeri de Foment vindran a l'Ajuntament de Vilafant per explicar el projecte, però des de la plataforma volen un compromís ferm. De moment, en aquest encreuament que uneix les escoles i l'estació del tren d'alta velocitat no s'ha patit cap mort i els veïns de Vilafant volen que això continuï així i per això reclamen aquesta infraestructura.